Amigues i amics de Compromís, benvingudes, benvinguts a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. I abans que res, enhorabona. Per fi s'ha aprovat la llei de l'Horta. Fa 17 anys que estàvem recollint signatures amb aquella iniciativa legislativa popular que va ser absolutament menyspreada pel Partit Popular. Finalment ha arribat als Corts i finalment s'ha aprovat aquesta llei tan necessària per protegir aquest espai tan únic al món com és la nostra Horta. Estem d'enhorabona. I així, a Brussel·les, avui s'està reunint el Consell Europeu. El teniu així en les imatges, com estan arribant ja els primers representants. El Consell Europeu és l'ens que reuneix els representants dels diferents estats i se reuneix així a Brussel·les per discutir el pressupost de la Unió Europea després del Brexit. Què va a passar? Doncs bé, en les reunions del Consell Europeu el que se posa de manifest és que n'hi ha una absoluta oposició en moltes ocasions amb el que diu el Parlament Europeu. Perquè us feu una idea, el Parlament Europeu està directament escollit per la ciutadania, som els vostres representants, mentre que el Consell Europeu són els representants dels estats. I de vegades el que diuen uns i els altres no és el mateix. El tema del pressupost és evident. Què ha aprovat el Parlament Europeu respecte a aquest pressupost? Primera, que no ha de ser inferior al que teníem abans, encara que se'n vagin els britànics. I com ho farem per a recollir els diners? Amb impostos propis, de manera que se vagi construint una Unió Europea que no depenga de les donacions dels diferents estats. Tranquils, que si no sou botín, no heu de preocupar-vos. Els impostos que ha aprovat el Parlament Europeu se refereixen a impostos a la gran banca. Per tant, tranquils, que la ciutadania no pagarà més. Què ha aprovat el Parlament Europeu? Que el pressupost europeu, sobretot, s'ha de dedicar a la sostenibilitat social i ambiental. I també a la defensa. Nosaltres estàvem en contra, però els populars ho van forçar. En canvi, què està considerant el Consell en la seva reunió? Doncs està considerant que el pressupost se retallarà de forma inevitable i que a més podrà afectar fins i tot per a qüestions tan elementals com són les subvencions de la PAC o els fons de cohesió entre les regions més pobres. Una cosa realment terrorífica. El Parlament diu una cosa i el Consell diu una altra. Perquè vos feu una idea, és com si els fallers decidiren un canvi en la estructura de les falles i els presidents de les falles decidiren un altre, diferent al que diuen els fallers. Entendeu? El Parlament diu una cosa i després el Consell diu una altra. Qui té més força? Lamentablement, pràcticament sempre el Consell, els estats. Els estats que en aquests moments són un obstacle per a la construcció europea. Vos poso un altre exemple que també està de total actualitat. La setmana passada el Parlament Europeu no va donar el seu vistiplau al senyor de Guindos com a vicepresident del Banc Central Europeu. Va dir que no era la persona adequada. En canvi, el Consell Europeu tira endavant i li dona suport. Disfunció entre el Parlament i el Consell. I una tercera qüestió, també molt d'actualitat. S'està discutint la modificació de la legislació sobre fertilitzants en la Unió Europea. Què ha dit el Parlament Europeu? Què ha aprovat per una majoria claríssima? Doncs que hi ha una sèrie d'elements que han de desaparèixer d'aquests fertilitzants perquè són potencialment perillosos, per exemple, el cadmi. Què està dient el Consell Europeu en la negociació? Doncs que no, que aquesta reducció no és obligatòria. Qui és un dels països que més pressiona perquè no se reduïsca el nivell de cadmi en els fertilitzants? Doncs Espanya. Quina és la ministra d'Agricultura, la que està present en les negociacions? Hauria d'estar present, que normalment envia algun delegat. La senyora Isabel García Tejerino. On treballava esta senyora abans de ser ministra d'Agricultura? Doncs en una gran empresa de fertilitzants, Fertiberia. Òbviament nosaltres entenem que hi ha un conflicte d'interessos entre el que defensa el Ministeri i el que defensa realment els interessos particulars de la ministra. Per això ho hem denunciat al Consell Europeu, a la presidència, que ara té Bulgària, i més de 20 eurodiputats ens han secundat. No sabem com acabarà això, però realment és una situació complicada. Com vegeu, moltíssimes vegades, este Parlament està nugat pels interessos dels estats i no se'ls deixa actuar en una clau europea, sinó en una clau egoista d'aixòs estats i a voltes d'interessos privats que pressionen a representant dels estats. Això és la Unió Europea, no és la que ens agrada i per tant l'haurem de canviar amb la vostra ajuda.